Hola a tothom. En aquest videotutorial veurem com generar una tasca on cada alumne rebrà un enunciat individual amb la capacitat d'edició. Llavors, per fer això haurem d'anar a treball de classe, crear i generarem una tasca. Aquí posarem tasca enunciat individual, per exemple, i ara mateix el que haurem de fer per veure que això és correcte, generarem un nou document, l'editarem, posarem aquí individual i aquí posarem que posin el seu nom i el seu cognom, per exemple. Una vegada tenim fet l'enunciat, recordem que tenim aquestes dues opcions, els alumnes poden veure el fitxer o poden editar el fitxer, però també tenim aquesta opció, que és per cada alumne es generarà una còpia. La seleccionem i creem la tasca. Ho posem en pràctiques i creem la tasca. Una vegada hem generat aquesta tasca, és interessant que anem al sistema de fitxers del nostre Google Classroom i ens fixem que apareix. De totes les tasques que nosaltres anem generant, apareix normalment una carpeta, que les tenim, tasca 2, tasca enunciat individual i així successivament. Però fixeu-vos que aquí tenim els templates. Aquesta carpeta no s'ha de tocar mai. Mai s'ha de tocar, perquè aquí és on es deixen aquests documents i s'envien als alumnes. Si anem a tasques d'enunciat individual i fem doble clic, accedim al sistema de fitxers, aquí s'ha generat, com podeu veure, per cada alumne el nostre fitxer individual. Llavors, si tornem al rol d'alumne, que seria aquest que tenim aquí, tornem al nostre, diguem, Classroom, anem a l'enunciat i fixeu-vos que el mateix alumne, si va a les instruccions de la tasca, ja té el document generat amb les dades que nosaltres hem posat. Llavors l'alumne només hauria de posar les dades, editar el fitxer i fer l'entrega. Això significarà que està fet l'entrega. Això funciona molt bé per tal que els alumnes tinguin totes les tasques parametritzades segons el que nosaltres vulguem. I nosaltres com a professors, des de la mateixa tasca, veiem que l'han entregat, accedim a totes les instruccions, revisem i veieu que aquí tenim el lliurat per l'alumne. En aquest cas, jo mateix podem accedir al seu fitxer i puc veure les seves modificacions, que m'ha posat el seu nom i el seu cognom, puc corregir, posar-li una qualificació, molt bona feina, un feedback, com sempre, i llavors li puc retornar la feina, que seria tornar-li la feina, puc publicar el comentari, per si abans de retornar-li la feina i avaluar-lo vull fer-lo, i a partir d'aquí ja hauria fet tot el flux. Aquesta tècnica o metodologia de la tasca individual, la veritat és que és molt, molt interessant per si volem que els nostres alumnes facin tot un conjunt de tasques comunes i ens contestin en un format determinat. Això és tot. Fins la propera.